Si vols, pots. O no. No paren de dir-nos que si volem una cosa la podrem aconseguir, que tot depèn de la nostra voluntat. Però segur que tot depèn del nostre esforç? Hi ha coses que els humans no podem fer, encara que ho vulguem. En canvi, hi ha altres coses que sí que podem fer, però algunes persones ho tenen més fàcil que d'altres. Com afecta el fet de ser nenes o nens? L'edat que tenim, els diners que té la nostra família, el nostre color de pell o les nostres capacitats a l'hora d'aconseguir el que volem. Les persones tenim moltes característiques. Això ens fa úniques i a la vegada ens dona unes oportunitats desiguals. Alhora hi ha persones que són iguals pel que fa al gènere, el color de la pell o el tipus de cos, però que ho viuen de formes molt diferents entre elles. Perquè aquests aspectes ens influencien, però això no vol dir que ens determinin com si fossin titelles o robots. Dins del que ens ha tocat viure, tenim possibilitats d'escriure la nostra pròpia història.